Rússia, ciutat de Moscou, riu Kotlovka. No sembla un riu en tota regla. Pots creuar els maons cap a l'altre costat sense mullar-te els peus. Al lloc més profund, l'aigua arriba fins als genolls. Us mostraré quanta aigua hi havia abans. Es tracta d'un fons pla al nivell actual de l'aigua. I aquest és el fons pla d'un riu antic. Ribera escarpada d'un antic riu. Abans, l'aigua estava a aquest nivell. T'ho mostraré des d'un angle diferent. Aquesta és una costa antiga. Aquest és un fons antic. El nivell de l'aigua era aproximadament aquí, però avui hi ha molt poca aigua. Anteriorment, l'aigua fluïa aproximadament a aquest nivell, però aleshores l'aigua va desaparèixer. Es pot dir que a Rússia fa fred i neva a l'hivern. A la primavera la neu es fon i surt molta aigua. Probablement, durant la riuada de primavera, aquest gran barranc està completament inundat d'aigua. Us ensenyaré què passa aquí a la primavera. Aquest és l'antic marge del riu. Aquest és un fons d'un riu antic. El nivell de l'aigua abans era aquí. La neu s'ha fos, però l'aigua només flueix al canal modern. Aquest hivern hi va haver molta neu. Però no hi havia prou aigua. El fons antic està completament sec. Fins i tot després que una gran quantitat de neu es fos, el riu no va poder sortir del seu llit modern. Es pot dir que al llarg de molts anys el petit riu ha anat arrasant el barranc profund i gran. Comparem el terreny. Aquí hi ha la riba d'un antic riu. Aquí hi ha el fons pla d'un antic riu. Mirem la direcció moderna. Aquí hi ha la moderna riba del riu. Aquí hi ha un fons pla modern. Fons pla antic. Abans era així. Així ha passat avui. El relleu és completament el mateix. L'única diferència és de mida. On va desaparèixer tanta quantitat d'aigua? Abans hi havia molta aigua. Però del gran riu només quedava un petit rierol.